Dissenyar l'aire, el projecte expositiu del dissenyador Vicent Martínez, que promou València Capital Mundial del Disseny i que ha volgut incorporar el disseny i la innovació per actualitzar una peça tan tradicional com és el palmito. Durant l'estiu, esta vintena de creacions úniques ha rebut més de 35.000 visitants al Museu Nacional de Ceràmica de València. Demà es trasllada al Museu del Palmito d'Aldaia, l'únic museu monogràfic de ventalls de tot l'estat espanyol. La podran visitar fins a finals d'any. Precisament fins a 4 d'aixos palmitos estan fets, ja ho veuen, de nacre. Creacions exclusives que són fruit d'un maridatge perfecte entre l'artesania i el disseny i que ixen tots d'Aldaia, d'un mateix lloc. L'últim taller artesà de ventalls de nacre que hi ha a Europa, el de Blai Villa. Este matí les càmeres d'apunt han entrat. Fa 24 anys que la dissenyadora japonesa Yukari Taki treballa a València, però mai havia tingut el repte de dissenyar un palmito. El seu és una de les 20 propostes de l'exposició que arriba ara a Aldaia. Quería hacer un abanico que genera la sensación de cosquillas. Entonces pensé, tiene que ser algo de la naturaleza, algo con movimientos. Podría ser un animal, o un pájaro, o insecto. Y al final escogí un pez. Un peix que ja va dissenyar en paper i Àngel va fer realitat. El resultat, este palmito de nacre amb escates de colors tallades amb làser. Perquè si parlem de nacre, este és l'últim taller actiu d'Europa que ho podia elaborar de principi a fi. També Àngel ha dissenyat el seu propi palmito per a l'exposició. Una combinación de dos tipos de nácar, que es el de madreperla blanco, este nácar viene de Australia, y un aliotis, que es el green abalone. Este viene del Golfo de México. Yo quería más líneas rectas y más ángulos, y entonces pensé en la arquitectura. Y dentro de la arquitectura los rascacielos. Y esa es la imagen que a mí me vino y quise trabajar. Així no falta el treball. Té comandes de tot el planeta i no dona l'abast perquè la producció és limitada. Un treball 100% vocacional que va aprendre del seu avi, però que de moment no té continuïtat. Nuestro tesoro cultural es la artesanía. Y sería una verdadera pena que esto pues, realmente desapareciera. Y este paso que ha dado el Valencia Capital Mundial del Diseño 2022 pues, ha sido muy importante porque ha venido a dar un aire de frescura y hacer que el abanico que estaba ahí estancado, paralizado, pues dé un salto y abra nuevas ventanas, nuevas puertas a la creatividad.